és que no és oficial, és que aquest document encara no es pot veure, és que no l'han vist els tècnics, agafeu la llei aquesta i podeu presentar... Passarà de les columnes a acollir la setmana passada la roda de premsa de l'exconseller de Medi Ambient i Habitatge i diputat d'Iniciativa, Salvador Milà. El tema a exposar era, de nou, el projecte del càrting. Ignorant, en aquest cas... El diputat va posar sobre la taula l'impacte que suposarà pel territori i la legitimitat que tenen els pobles al voltant per opinar i a ser escoltats en referència a aquest projecte. Els enllinars, els ciutadans de Cardedeu, de tota aquesta àrea, tenen a dir-hi. I, evidentment, el tema dels límits municipals, aquesta no és una qüestió per una infraestructura de quasi, ja repeteixo, de quasi 14 hectàrees, de 132.000 metres quadrats, no hi hagués de dir vosaltres no ens vingueu a ficar al poble, perquè, com és molt ben sabut, el medi ambient, la qualitat de l'aire, el soroll, no coneix límits de terme municipal. Per tant, si es posa en un nucli molt determinat, un element de concentració, això ho han d'estudiar. La qualitat de l'aire, el soroll, el tema d'influència a l'ambient i la mobilitat.